I 84 establiments formen part de la Guia de Restauració de Cubelles, un nou projecte que ha impulsat la regidoria de Turisme per posar en valor la restauració local del municipi. En una població turística com Cubelles hi faltava una guia, afirmen que permeti donar a conèixer el ventall gastronòmic a la vila. Tot queda recollit en aquest document que aglutina els restaurants per zones i que incorpora informació turística també del nucli antic, la Mota de Sant Pere, el Passeig Marítim o la zona de la Marina. La guia es podrà recollir a les oficines de turisme de Cubelles en format físic, però la proposta és accessible a través del mòbil i permet accedir a un codi QR de cada restaurant amb informació i contacte de cada establiment. És, doncs, una manera més de promocionar la restauració local de Cubelles després de 2 anys molt complicats per les restriccions derivades de la Covid. La idea és que la guia de restauració de Cubelles es vagi actualitzant i incorporant-hi nous establiments. Aquesta guia neix de la petició justament dels ciutadans i visitants pues, que venen aquí a Cubelles, a les nostres oficines de turisme, tant la d'aquí al castell com la de la platja, i ens pregunten, entre altres coses, on podem anar a dinar, no? És la pregunta que més s'ha fet a les nostres oficines. Hem trucat a tots els establiments que tenim registrats a Cubelles, hem parlat amb tots els que hem pogut contactar, s'ha publicat per xarxes perquè tothom pugui tenir cabuda. I és el que ens ha dit abans l'alcaldessa. Aquesta guia està pensada per anar renovant-se. Es pot anar afegint, cada any es renovarà gratuïtament. És gratuïta totalment per tots els restauradors i per tothom, evidentment. Bueno, és una iniciativa així, una iniciativa més que surt des de l'Ajuntament pues, per ajudar i promocionar la restauració.